skies smiling at me. Nothing but blue sky. Avui farem uns cigrons amb bacallà i espinacs. Aquí tenim la paradeta. Bacallà, farina, cigrons, pebre vermell, una fulla de llor, tres alls, una cullerada de tomàquet concentrat, un ou i els espinacs. L'ou sí, l'ou dur, sobretot. Vinga. I si feu el bacallà, preneu una mica de calma, li traieu la pell i feu una miqueta de caldo. La pell i una miqueta de julivert, amb quatre gotes d'aigua, que això ho afegirem a l'estofat. Vinga, començarem. Bueno, primer que res, agafarem el bacallà i l'aixugarem una miqueta. I, com veieu, ja li he tret la pell. La passarem per la farina. El gran noto que hi ha bacallà. Què passa, Misha? Vale. I amb una mica d'oli el farem fregir. Ja el tenim, només una miqueta marcada a la paella. A continuació, aixecarem la fulla de llor en el mateix oli i farem sofregir-la. El llor l'hi hem posat només perquè ens doni una mica d'aroma. I ara una miqueta d'ull i posarem l'equivalent a una culleradeta de pebre vermell dolç. Sempre dolç el pebre vermell. Ja podem anar afegint els espinacs. Bueno, veieu? Ja tenim els espinacs ben fregidets. Ara hi afegirem la culleradeta de tomàquet. Jo faig servir un tomàquet molt concentrat, però podeu posar qualsevol tipus de tomàquet fregit, eh? Ara, hi afegirem una miqueta de brou, que havíem fet amb la pell del bacallà. I a continuació, els cigrons amb el suc i tot.
I això ho deixarem bullir per espai de 4 o 5 minuts. Tapadet. Bueno, veieu? Això ja ho tenim bullint. I ara ens cal posar-hi. Veieu? L'aigua que ha fet el bacallà l'aprofitarem també, eh? I el posarem a dintre. Això poquet a poquet. I teníem aquell ou, que també l'hi posarem. Va. I ara ho deixarem coure. 5-7 minutets, més o menys, perquè el bacallà gairebé estava cru. No el deixem passar gaire més, perquè si no el bacallà molt bullit també quedarà massa ressec, encara que sigui en caldo. D'acord? Vinga. 5-7 minutets. Bueno, veieu? Ara ja l'anem emplatant. Ja hem passat els 6 o 7 minutets. I això és el que ens quedaria. Crec que estarà bo.